Molt bona tarda. Passo a valorar i a comentar la reunió que han tingut el president de la Generalitat i l'alcaldessa de Barcelona. Una reunió que ha tingut molt contingut, que ha estat clarament operativa, amb un clima de màxima cordialitat, però amb resultats concrets i amb acords concrets, on totes dues administracions han mostrat la voluntat de treballar plegades amb tots aquells aspectes que afecten la ciutat de Barcelona. Una reunió llarga, operativa i amb resultats. Concretament s'han assolit importants acords en matèria d'infraestructures, que ara passaré breument a relacionar. Un acord en relació al tramvia, on la Generalitat i l'Ajuntament acorden la signatura d'un protocol entre totes dues administracions per la connexió de les xarxes de tram baix i tram Besòs. Serà l'Ajuntament de Barcelona qui farà la proposta del traçat definitiu un cop coneguts els informes, les conclusions dels informes que s'estan culminant, tal com ho recull la moció aprovada en el darrer Consell Municipal. L'encaix concessional serà acordat en el si de l'ATM també per totes dues administracions. Un important acord també pel que fa a la línia 9, atès que la Generalitat reprendrà les obres de Zona Franca per executar aquest tram per fases, començant ja aquest any 2016, tal com el conseller de Territori, Josep Rull, anunciava el passat dimecres en el Parlament de Catalunya. Aquesta, com és sabut, és una competència de la Generalitat de Catalunya, però que l'Ajuntament ha manifestat la seva disposició a estudiar la seva contribució i els detalls, la concreció d'aquesta operació es determinaran per part del vicepresident Oriol Junqueras amb l'Ajuntament de Barcelona i Fercat, l'empresa que executa les obres en aquest tram. I un tercer acord, també important, en matèria d'infraestructures, que té a veure amb la T-Mobilitat, atès que Generalitat i Ajuntament també conjuntament acorden tirar endavant aquest projecte i es crea un comissionat, el comissionat de la T-Mobilitat, per tal d'implementar el projecte, garantint la participació dels operadors, les tres administracions de l'ATM, amb una governança que és 100% pública del projecte. Per tant, en matèria d'infraestructures, uns acords que són importants per desencallar, per tirar endavant, per reprendre obres que afectaran en positiu a moltes persones, ciutadans i ciutadanes, concretament i en el cas de la línia 10, de manera important tant a Zona Franca com a la Marina. Però també un altre acord, en aquest cas a partir de la invitació del president Puigdemont a l'alcaldessa de Barcelona per tal de mantenir una unitat d'acció davant del govern de l'Estat amb referència al traspàs de Rodalies, també en matèria de finançament de transport públic, per tal de demanar a l'Estat més finançament pel transport públic metropolità, també unitat d'acció davant del govern de Madrid per afrontar el desenvolupament del projecte de noves estacions de Sagrera, com saben, avui aturades per part del govern de l'Estat. Aquest àmbit d'unitat d'acció important també es concreta amb la sol·licitud al govern de l'Estat del traspàs de la carretera de la B23 conjuntament amb l'aportació de fons per la seva conservació i la construcció d'un carril bus. En tots aquests casos, en totes aquestes demandes que de manera conjunta, que junts farem des del govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, es sol·licitarà, es demanarà una reunió conjunta al govern de l'Estat per tal de tractar-les de manera més aprofundida. Acord també a l'hora d'incrementar la coordinació entre els cossos policials de la Guàrdia Urbana i el cos de Mossos d'Esquadra en matèria de seguretat i de lluita antiterrorista. Una cooperació que ja ha funcionat amb èxit arrel del reforçament de tot l'operatiu que des de la Generalitat es va preparar
com a conseqüència dels darrers atemptats yihadistes a París el mes de novembre de 2015 i que avui president i alcaldessa valoren positivament i acorden continuar treballant en aquesta mateixa direcció. I també s'ha pogut identificar al llarg d'aquesta reunió tot un seguit de matèries que es tractaran de manera més aprofundida en el si de la comissió mixta que es convocarà abans de l'estiu, una comissió mixta en la que es prepararà també amb tot detall i s'acordarà l'ordre del dia i on podrem ubicar qüestions que afecten i que interessen a totes dues administracions, com és el cas, per exemple, de l'accés a l'habitatge, del desplegament de la llei vigent provinent de la ILP en matèria d'emergència habitacional i pobresa energètica i altres qüestions que s'han pogut anar tractant al llarg de la reunió. La lluita contra les desigualtats, per exemple, l'impacte de les desigualtats a la ciutat, etc. Per tant, des del Govern de la Generalitat valorem molt positivament aquesta reunió, que, com deia, ha estat llarga, ha estat profitosa, on s'ha manifestat una voluntat clara de diàleg, de treball conjunt, d'unitat d'acció davant l'Estat per tal de reclamar tot un seguit d'inversions i de traspassos que legítimament ens corresponen, també amb l'impuls de temes molt concrets, molt rellevants i molt estratègics per la ciutat i per la ciutadania i, com deia, amb resultats concrets, sigui per la línia de l'arrencada de les obres de la línia L9, l'acord relatiu al tramvia, també pel que fa a la T-mobilitat i amb la previsió de continuar treballant de manera molt activa i sobretot immediata per tal de preparar aquesta comissió mixta que podrà abordar també aspectes molt importants pel conjunt de la ciutat. Aquesta seria la nostra valoració i ara resto a la seva disposició per qualsevol pregunta. Hola, sí. Respecte al tramvia, en la primera reunió que va tenir l'alcaldessa amb l'expresident Mas, va tenir el suport pel que feia la connexió per la Diagonal. Ara hi ha hagut algun tipus de manifestació per part del president respecte al traçat? Gràcies. Sí, en relació al tramvia, l'acord hi és sobre la conveniència de la unió dels dos tramvies. I el que queda clar és que la proposta de traçat, aquesta concreció correspon a l'Ajuntament de Barcelona. Això no és diferent del que es va parlar en l'anterior reunió. El que avui s'acorda és aquest conveni per tal d'avançar amb aquesta connexió, insistint en que la proposta sobre el traçat correspon a l'Ajuntament un cop s'hagin analitzat les conclusions dels estudis que en aquest moment estan en marxa, i això és perfectament coherent i en línia amb la posició majoritària també dels grups municipals dins el si de l'Ajuntament de Barcelona, que fa molt pocs dies aprovaven una moció on precisament s'establia també la necessitat d'analitzar aquests estudis tècnics per tal que finalment es pugui fer una proposta que la farà l'Ajuntament de Barcelona, insisteixo, per tal de valorar quina és la millor connexió possible. Volia demanar-li sobre el Consell de Ministres que ja s'ha materialitzat aquest recurs del govern espanyol per la Conselleria d'Exterior, si podia fer una valoració demanant que se suspengui la conselleria en quan s'admeti a tràmit. Bé, doncs la valoració que en aquests moments podem fer, tenint en compte que això ha passat fa molt poqueta estona i no coneixem encara íntegrament quin és l'acord del Consell de Ministres, però en tot cas i en la mateixa línia que ja s'ha referit el conseller Raül Romeva, estem molt tranquils perquè estem convençuts, com ho hem dit des del primer minut, que actuem dins el marc de la plena legalitat. Aquestes decisions del govern central em semblen moviments d'un govern que està en franca decadència amb les seves hores més baixes. En tot cas, mantenim la nostra voluntat de continuar treballant com a govern amb l'acció exterior, perquè és una competència
recollida en el nostre estatut, perquè tenim una trajectòria sòlida al darrere i perquè en tenim l'obligació com a govern de treballar en l'àmbit de l'acció exterior i plena tranquil·litat de fer-ho dins el marc de legalitat. Sí, esta misma valoración que acaba de hacer el Consejo de Ministros sobre esa impugnación. No hi ha cap més pregunta en català abans? D'acord. Hemos conocido esta decisión a través de los medios de comunicación. No conocemos todavía con exactitud el acuerdo del Consejo de Ministros, pero en todo caso nos remitimos a lo que hemos dicho en todo momento. El Govern de la Generalitat está actuando en el marco de la más estricta legalidad, de acuerdo con unas competencias reconocidas en nuestro Estatuto de Autonomía, con una trayectoria sólida en relación a la acción política en materia exterior y con la obligación de continuar haciéndolo, porque creemos que es en beneficio del conjunto del país, de la ciudadanía, de sus sectores productivos y económicos. En este sentido, me remito también a las declaraciones muy recientes en el tiempo del conseller Raúl Romeva. Y, por otro lado, esta decisión o estas manifestaciones por parte del Gobierno en funciones del Partido Popular nos muestran los últimos coletazos de un Gobierno en franca decadencia, en sus horas más bajas. Y frente a esta nueva amenaza, mantenernos en nuestras posiciones, que son firmes, convencidos de actuar desde la legalidad más absoluta, la cual cosa nos da muchísima tranquilidad. Ya lo he dicho, tranquilidad absoluta, actuamos dentro del marco de legalidad. Así lo reconoce nuestro estatuto, tenemos una trayectoria sólida y la obligación de continuar trabajando en política exterior. En castellano también le quería preguntar sobre el hecho de que el Constitucional haya admitido a trámite los recursos que presentó la Generalitat y el Gobierno Vasco sobre la reforma exprés del propio Constitucional. Sí, en todo caso la valoración que podemos hacer no es otra que es que estábamos convencidos que estos recursos serían admitidos por parte del Tribunal Constitucional, como en todas las ocasiones en que nos dirigimos desde una defensa jurídica frente a lo que entendemos que es un atentado, en este caso a la legalidad vigente o al marco competencial catalán. Ningún otro comentario que no sea que, de hecho, es lo que ya esperábamos que sucediera. No hi ha més preguntes? Doncs a la veure. Gràcies.